Mira, tristesa. Et toca i punt! Vale, vale. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Bon dia, nois, estimats alumnes. Això sembla un cementiri. Vinga, que començaré i us donaré una bona notícia. Tinc els vostres exàmens. A veure, Toni Mercado. Es veu un lent progrés. Alguna cosa hem fet bé. El pròxim, segur que millores. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Never mind, I'll find He pensat una cosa. Pròxim dia farem, ja sabeu, una petita prova de comprovació dels vostres continguts. Quan s'aprèn a caminar? Quan es camina? Vinga ja, tio. Somriurem. At this moment, he knew. He fucked up. Vosaltres enteneu alguna cosa? i una paraula. No, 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 no! Això s'ha acabat! No entenem ni el títol del tema! Estudiar això és una tonteria! Espera't. Ara em toca a mi! Un somni, previ als exàmens. S'havien acabat els subministraments. No havia aigua enlloc. L'únic panorama visible era la mort. Un sentiment. Ira! Vençuts per un examen. Por, fàstic, tristesa, alegria. Ira! Ira, però un moment! Sisplau, què t'estàs passant? Pots parar el somni? Oh, fora de la meva seqüència! Ho tinc tot controlat! Vale. Però els somnis no són perfectes. Més exàmens van aparèixer. Pareu! Que bé, avui és el gran dia. Serà molt difícil.
Passarà com el somni. Ja veurem. Suspendrem. És que suspendrem. Com sempre. És que no sortirà bé, no sortirà bé. Tristesa, sigues positiva. Sé positivament que no sortirà bé. Sabeu què significa això? Tot això és un presagi del que vindrà. La mort de tots els alumnes de segon de batxillerat. La por als exàmens ens uneix a tots. A tots. I la fi d'aquesta por arribarà a la fi de l'ordre social. Ha arribat molts mals temps. La mort s'aproxima. Benvinguts a l'apocalipsis. No! Pareu, que suspendrem! Pareu, sisplau! Sé que us heu expressat molt, que sabeu que avui tenim un examen. I vosaltres sou capaços de fer-ho, ho sabeu molt. Queden 5 minuts. Traurem un 0. Quin fàstic. Normal, si no vam estudiar. Al final acabarem vivint sota un pont. Tristesa no. Una nota no representa les nostres capacitats. I si té raó, no provarem batxillerat, no entrarem a la carrera. M'esteu fent venir ganes de vomitar. Deixeu-m'ho a mi. Buenos días, chicos. Ya tengo los exámenes conocidos. Vamos a ver, ¿por dónde empiezo? Anda, Marina, pero si estás aquí. A ver, cuidado, no te muevas. Perfecto. Muy bien, ¿eh? Enhorabuena. Vamos a ver qué más por aquí. Un 0,5. Un 1,2. Otro 0. Chicos, estoy muy decepcionado. Y por lo que parece, hay cierto sector que no hace más que jugar al póker en horas de clase. Me parece lamentable. Pero bueno, otra cosa os voy a decir. Si el Barça ayer fue capaz de remontar, vosotros debéis ser capaces de aprobar el bachillerato. Pero tranquilos, aún estáis a tiempo. Por favor, que alguien pase a recoger los exámenes.
no és culpa meva. Ahora escucha la historia de mi vida y de cómo el Banshee cambió mi movida. Sin estudiarlo y entenderlo llegué a hacer el examen de historia y no lo aprobé. En la última fila hablaba y reía hasta que el profe entraba, qué asco de día. Estudiaba 4 exámenes sin matarme demasiado porque la sintaxis me dejaba trosqueado. Cierto día, jugando al póker con amigos me pillaron Instagram y con el móvil encendido. Y mi tutora me decía una y otra vez: Te pasan la tele, te van a corte. ¡Divendres, nois! Iuhu! Jo no veig tanta alegria. Total, hem suspès l'examen, un rosco així de gran a física. I encara ens deuen un examen de fa 3 mesos! Ens el donaran quan estiguem al segon any de la carrera. Vinga, nois, que avui és un dia per gaudir. Calla! Vale. Bueno, no hi ha res més. Donem pas al divendres. Ja som a divendres, últim dia de la setmana. Un divendres qualsevol. I com és d'esperar, els alumnes desitgen que s'acabi el dia per poder descansar i, per què no, sortir de festa després amb els amics. Ha estat una setmana molt pesada i les últimes hores són horroroses, que arribi ja a les 3. Però el temps avança molt a poc i l'espera es fa eterna. Alguns decideixen agafar el mòbil i jugar al primer joc que trobin. Altres, en canvi, prefereixen dibuixar els seus apunts per tal d'entretenir-se. Però el temps segueix igual, queden 5 minuts només i semblaran 5 dies, 5 llargs dies per poder marxar. Gairebé és l'hora, els nervis es comencen a notar i l'alegria cada vegada es fa més present per als passadissos de l'escola. Per fi! Ha arribat el moment que tots esperàvem. Vinga, home, uns ànims! És dissabte, s'ha acabat la setmana! Però tu no calles mai! Però sisplau, no us baralleu, ja, prou. I si ho feu, baralleu-vos per mi.
Sí, de veritat, sempre s'esteu barallant, pareu d'una vegada. A veure, no us doneu compte del realment important? Però per què necessitem la por? Per ser més prudents, per dosificar les forces i per entendre que a vegades les coses no surten a la primera i ens hem d'esperar una mica. I la tristesa? Doncs per saber gaudir dels bons moments. I per valorar al màxim els moments com el d'ara, el viatge a fi de curs, el recolzament de la família, l'acompanyament dels profes i fins i tot la mirada còmplice d'algun company. I la ira la necessitem per lluitar pel que defensem, per seguir els nostres somnis i no defallir mai. I el fàstic per pensar, per descobrir que hi ha coses que potser en un principi no ens agraden, però ens poden sorprendre. Exacte, tots són importants. A més, avui és Don Bosco, hi ha salesians, hi ha alegria, o no? Sí! Per tant, hem de disfrutar, sobretot en un curs com segon de batxillerat. Vinga, nois, tots junts!